Senyores i senyors, en el transcurs d'aquest bloc informatiu d'avui, dia 4 de març del 1984, parlarem d'alguns temes que darrerament han estat notícia a Torelló. El ple de l'Ajuntament va aprovar els pressupostos. 151.768.000 pessetes és la quantitat total pel pressupost ordinari que el ple de l'Ajuntament va aprovar per unanimitat en sessió extraordinària el divendres 17 de febrer. El pressupost d'inversions que va ser aprovat el mateix dia i en aquell mateix ple ho va ser en 4 abstencions. Les inversions previstes són de 264 milions de pessetes. Tots dos pressupostos són per aquest exercici de 1984. El divendres dia 17 de febrer l'Ajuntament va celebrar sessió extraordinària per debatre i, si s'escaia, aprovar la proposta de pressupost que havia elaborat la regidoria d'Hisenda i que presentava el grup majoritari de Convergència. Segons la distribució feta de la quantitat global de 151.768.000 pessetes, la partida destinada a les despeses fixes suposa un 95% del total del pressupost ordinari. Les regidories compten per aquelles despeses que en cada cas vulguin utilitzar lliurement amb la quantitat de 7 milions. Aquesta xifra és considerada baixa per la majoria dels regidors, sobretot aquells que particularment destinen el seu pressupost en una gran part de despeses fixes. La tònica d'aquest pressupost, i almenys per aquest exercici, és d'austeritat i control estricte de les despeses. L'alcalde, senyor Josep Solà, ho va remarcar en l'exposició de la proposta i ho recolzà dient que allò que calia fer era acabar l'exercici sense dèficit. A les declaracions que va fer per aquest informatiu en acabar-se el ple, explicava els mecanismes per aconseguir-ho. Bé, com tots sabeu, els pressupostos que hem aprovat avui, un dels punts primordials que s'ha presentat és el dèficit dels 10 milions de pessetes que prové d'un sanejament de tot un pilot d'anys i que jo he dit que era una mesura imprescindible el que el 84 no hi fos aquest dèficit. Aleshores, no hi serà, es portarà un control pressupostari trimestral estricte i resultes d'aquest control es modificaran i es variaran a la baixa o a l'alta, si es que ho permet, totes les partides que siguin necessàries, però garantint en tot moment que el pressupost del 84 es té de tancar a zero, i els successius igualment. Una proposta alternativa a la totalitat del pressupost, presentada pel representant del grup comunista, senyor Joan Cuní, que va ser retirada a darrera hora degut a l'absència del regidor. D'aquesta manera, la discussió només va tenir un caire d'aclariments i de matisació d'alguns aspectes formals, amb la qual cosa hom procedia a la votació, que va ser favorable a la proposta per unanimitat. Després es discutiren alguns aspectes del pressupost d'inversions. Posat a votació, s'aprovà amb l'abstenció de 4 regidors socialistes. El cap del grup socialista a l'Ajuntament, senyor Joan Aliguer, valorava la posició del seu grup d'aquesta manera. Els pressupostos, com el grup, voldríem dir que l'acceptar una responsabilitat dins de l'Ajuntament comporta, doncs, un risc de poder fer una oposició limitada. Aleshores, nosaltres, amb els pressupostos, creiem que hem aconseguit dues coses en aquests pressupostos. Una, de que s'hagi dit el deute que hi havia, que això era molt important per nosaltres. Una altra, que a veure si aquest any podem saber i seguir la comptabilitat de prop dins de l'Ajuntament i així l'any que ve poder presentar una alternativa al pressupost que pugui presentar l'equip de govern. Si això és necessari, si això no és necessari, que coincidim en molts punts, com ha passat en moltes conselleries, de que els nostres consellers ja estaven assabentats i ja coneixien el pressupost, doncs llavors no hi hauria cap convenient. Les obres de canalització del riu no s'acabaran aquest any. Les obres de canalització del riu Gès van avançant i amb un cert endarreriment es van acomplint els terminis previstos de realització. Ara ja està confirmat que es faran les obres del pont de Can Pujades i les màquines estan treballant en la perforació dels fonaments del lloc on ha de fer-se un nou pont en substitució del de Can Blanc. Les màquines de gran volum que hom pot veure treballant a plena marxa, ben bé enfront del carrer del Ter, preparen els fonaments dels pilars que seran el suport del nou pont que es construirà per substituir el que hi ha al final del carrer de Sant Josep. Mentrestant, les altres obres de drenatge i construcció de murs a banda i banda del Gès són força avançades i ja es prepara el terreny per fer el tros del cantó de dalt del pont de Can Pujades.
La canalització del GES en tot el tram que travessa la població és un vell objectiu que després de l'estudi de diferents projectes va tirar-se endavant fa poc més d'un any. Tot i que la data per acabar les obres és el mes d'agost, sembla que no serà fins a primers de l'any vinent. Berta Faro ha parlat d'aquest tema amb el regidor senyor Lluís Bassas i en l'entrevista que han mantingut han parlat d'algunes qüestions relacionades amb les obres. Torellonencs, per les obres de canalització del riu GES creix a mesura que les obres avancen. Senyor Lluís Bassas, es diu que les obres han de ser acabades el mes d'agost. És possible? Sí, això en principi és un comentari que va fer l'empresa no fa molts dies, però s'ha de tenir en compte que hi ha una part, sobretot el que és el pont d'aquí, del carrer del pont, que no estarà segurament fins a final d'any o primers de l'any que ve, de l'any 85. És a dir, que no és previst que les obres acabin abans d'acabar aquest any 84. Ah, això és. Hi ha una altra qüestió que també interessa molt a tothom, que és la qüestió dels ponts. El pont de Can Blanc, el que hi ha al capdavall del carrer Sant Josep, i també el pont de Can Pujades, sembla ser que han de desaparèixer, s'han de substituir, s'arregla... Què es fa amb aquests ponts? El pont del carrer de Sant Josep, aquell desapareix totalment, diríem. El que passa que hi ha la intenció per part de l'Ajuntament d'intentar que es creï allà una palanca peatonal, diríem, i llavors es fa nou el pont enfront del carrer del Ter. En quant al d'aquí a Can Puixades, és un pont que no entrava en el projecte inicial i aleshores s'ha hagut de fer tots uns tràmits burocràtics per veure si amb la baixa de les obres hi podia entrar. Per això es farà al final de tot com una obra annexa, no dintre del mateix projecte. Aquest pont també va tot a terra, encara que a nivell estètic serà més lleig el que es faci, però a nivell pràctic i de seguretat doncs és millor fer un pont amb una sola arcada, diria. Hi ha una altra qüestió. Mentre es portin a terme aquestes obres dels dos ponts, com s'organitzarà el tràfic rodat de Torelló? Bé, en el cas del carrer de Sant Josep no hi ha molt problema, perquè no s'aterrarà un pont fins que l'altre estigui construït. Igualment el d'aquí a Can Puixades, perquè s'haurà d'aprofitar els dos ponts que hi hagi allà baix per canalitzar el tràfic a través d'ells. Una darrera pregunta encara. Si aquesta nit o aquesta tarda hi hagués un cop de riu, hi hauria algun perill d'inundació? No, hi hauria el mateix perill que hi havia hagut durant tots aquests anys des que es va canalitzar el riu ja fa molts anys. Per tant, no crec que hi hagués... Hi hauria uns desperfectes, diríem, en quant a moviment de terres i coses d'aquestes, però no hi hauria més perill per la gent que el que hi pugui haver hagut fins ara. Moltes gràcies, senyor Bassas. El servei no horari de recollida d'escombraries. Una nota que va fer pública la Regidoria de Medi Ambient de Torelló assenyalava als ciutadans el canvi d'horari dels dies festius dels encarregats del servei de recollida d'escombraries. En aquesta mateixa nota es feia venir a tothom la normativa general de funcionament del servei. Els efectius humans del Servei de Recollida de Deixalles, a Torelló, juntament amb els responsables municipals, han fixat els dies que faran la recollida de les bosses i que varien un xic respecte del calendari abans que era vigent. El camió fa el servei tots els dies de la setmana, el diumenge també, i els dies festius. En canvi, en aquest nou horari, el dia de la setmana que no s'han de treure les bosses, perquè el servei té la jornada de descans, és el dissabte. Tampoc no hi haurà recollida d'escombraries els dies que s'escaiguin en vigília d'un dia festiu. Pel que fa a les recomanacions pràctiques, la regidoria aconsella que es lliguin bé les bosses, que no s'omplin massa i que en aquells casos que continguin vidres es faci una protecció amb papers o cartró. Quan a treure les bosses al carrer, hom recomana que estiguin en compte els horaris, és a dir, el sector nord a partir de les 8 del vespre, des de 9:45 al sector sud i al centre del poble després de les 11. De la comarca ha netejat la zona dels comuns. La zona de bosc entre el lloc entre la zona esportiva i la confluència de dos rius, coneguda amb el nom dels comuns, ha estat netejada de malesa i d'herbes grosses per 10 persones en atur. Gent en situació laboral d'atur provinent de tota la comarca està contractada per efectuar, durant el període d'un mes, treballs de neteja de la zona dels comuns. En total, 10 persones, llogades directament per la Direcció General de Medi Ambient, de Medi Rural de la Conselleria d'Agricultura de la Generalitat, han treballat en aquesta tasca que es feia per primera vegada en aquest lloc. Els mateixos treballadors han col·laborat en la plantació dels 1.300 arbres en diferents indrets de Torelló. Aquesta experiència, segons ha declarat el regidor de Medi Ambient, senyor Ramon Solà, tornarà a repetir-se probablement fins a alguns treballs en el sector de les Serrasses.
Col·legi Cirvianum i 6 alumnes guardonats pel CIRIP. El Col·legi Municipal Cirvianum, per una banda, i els alumnes Eudald Solà, Joan Colí, Agustí Pla de Vall, Fontsanta Porres, Jordi Surinyac i Eloi Ramon han estat guardonats per la institució de la Generalitat CIRIP, Comissió Interdepartamental de Recerca i Innovació Tecnològica. El dia 25 de febrer, el president de la Generalitat, Jordi Pujol, lliurava els premis a la recerca i a la innovació tecnològica als guanyadors del concurs instituït pel CIRIP. Els 6 alumnes torellonencs del tercer curs de BUC i de COU, que hi participaven en 4 treballs, van tenir 3 premis de 25.000 pessetes per cada treball. L'escola, que també va ser guardonada entre 20 més que hi participaven, va rebre el premi al foment de l'esperit científic i de la recerca. La seva dotació és de 30.000 pessetes per a material escolar. Alguns dels alumnes que enguany han estat premiats també ho havien estat l'any passat pel mateix motiu. Els treballs que presentaren són alimentació del mussol banyut, ocells de la vall de Saderra, metodologia per a l'estudi d'un paisatge i fabricació d'un ordinador. Josep Montanyà i Canadell, Xavier Jorge i García, Eloi Ramon i García, del Col·legi La Salle, de Manlleu. Contaminació i ecologia, d'Ernest Luz i Macerga, i Jordi Coromí, per Eloi Ramon García, del Col·legi Municipal Cirviano, de Torelló. La nedadora torellonenca Sandra Vinyes fou medalla d'or en un campionat estatal. La medalla d'or del Gran Premi d'Espanya de Natació 200 metres d'estil papallona per nedadores de 12 i 13 anys la va guanyar la nedadora torellonenca Sandra Vinyes i Arroure, amb un temps de 2 minuts 49 segons i 3 dècimes. La prova que va servir perquè Sandra Vinyes ocupés el primer lloc en aquest quart Gran Premi d'hivern per edats es va celebrar el dissabte, dia 18 de febrer, a Sabadell. Ara, la nedadora Sandra Vinyes queda automàticament classificada per a participar a la competició del Gran Premi d'Espanya d'estiu. Aquest tipus de competicions exigeixen un temps molt més ajustats només per a poder-hi participar, la qual cosa significa que la campiona està ben preparada. Hem parlat amb ella i aquesta és l'entrevista que li ha fet Martí Castells. La Sandra, tot just fa 15 dies que va proclamar-se campiona d'Espanya de la seva edat en els estils de papallona, i ja s'està preparant per a una competició internacional que dintre d'un mes, més o menys, anirà a fer a Bèlgica. Nosaltres hem volgut adreçar-li algunes paraules i li demanem concretament, Sandra, què diuen les teves amigues quan tu tornes d'una competició i has guanyat una categoria, has fet un primer lloc o arribes amb aquestes medalles que estàs guanyant? Com reaccionen? Quines expressions diuen quan t'ho comenten? Diu que sóc molt bèstia i que no sé pas com ho faig, entre altres coses. També diu que no és una cosa... Es deuen pensar que no és una cosa normal, que deu ser molt difícil de fer això. I en realitat ho és molt de difícil? Home, depèn, perquè tens de... Suposa haver-te de posar entrenant bé i tot això, perquè si no, no ho aconsegueixes. Ja. D'altra banda,
tu has d'anar, pertanys al Club Patí Vic, i els entrenaments has d'anar a Vic cada setmana o cada dia, cada quan hi vas a Vic, i això suposa algun inconvenient per poder practicar degudament la natació? A Vic hi vaig cada dia una hora i mitja, i no és pas cap inconvenient, perquè ja ens ho hem organitzat bé per anar-hi els pares, i anem un dia cada pare, que també hi ha altres pares que hi anem amb cotxes particulars aquí a Torelló. I el fet d'haver d'anar a Vic, d'haver de fer una hora i mitja d'entrenament cada dia, esclar, això amb els estudis com repercuteix? Tens temps de fer els deures, d'estudiar, de tenir hores lliures per tu, o com ho compagines tot això? No, és que ja em va bé de moment, perquè encara no entreno pas molt, perquè ja ho puc compaginar i els deures tinc temps de fer-los. I llavors, tu saps que esclar, aquí a Torelló hi ha un club natació, hi ha companys i amics i gent que tu coneixes, doncs, que comencen ara a practicar la natació i a nedar, doncs, amb assiduïtat. Els hi diries alguna cosa? Què els hi diries davant d'aquesta carrera que comencen en el camp de la natació, quan tu d'alguna manera doncs, ja estàs bregada en la tasca aquesta? Què els hi diries? Jo els diria que no es desanimessin, que ara potser no són tan bons, però que d'aquí uns quant temps poden ser-ho tant com nosaltres o inclús més. I que no es desanimin i que segueixin. Molt bé, moltes gràcies, Sandra. I a veure si en aquesta anada a Bèlgica doncs, pots aconseguir una altra medalla d'or, un altre primer lloc, i així doncs, la gent de Torelló tindrem una campiona de natació internacional. Més de 60 botigues van participar en el concurs d'aparadors. El veredicte del jurat del primer concurs d'aparadors de Carnaval ha estat el següent. El primer premi concedit a la botiga Tot Esport, el segon a la bomboneria Candy i el tercer a la rellotgeria Codina. Aquests tres aparadors han estat seleccionats d'entre més de 60 participants. Tal com s'anunciaven els punts de les bases del concurs, el segon i el tercer premi reben una placa commemorativa. El primer, però, consisteix en un trofeu que la botiga ha de guardar fins l'any vinent, en què serà lliurat el guanyador corresponent. L'índex de participació està valorat molt positivament, donat que l'èxit del concurs ha estat molt important. Exposició de màscares de Carnaval. Coincidint amb la celebració del Carnaval, és oberta una exposició de màscares a la sala d'exposicions de la Caixa de Barcelona. Les màscares són obra de Gaví Buixader, Judit Camps i en l'Eduard Fontserè. Una exposició ben escaient, sens dubte, per aquestes diades. Les màscares d'Eduard Fontserè, que estudia pintura a l'Escola d'Arts i Oficis de Vic, són suggerents i lluminoses. Les altres són fruit de la col·laboració d'en Gaví i la Judit. Ell fa les màscares i ella les decora. S'hi observa més d'un estil tant en el motlle com en la pintura. Primer, disfressa cros juvenil. La tarda del dissabte passat, dia 25 de febrer, es va celebrar el primer disfressa cros juvenil a Torelló, amb una participació més aviat escassa. Començant a la plaça Nova, els participants disfressats i maquillats van seguir un recorregut pel centre del poble, tot superant proves i controls. La tarda s'acabà amb un fi de festa al club amb gresca i xirinola. Era la primera de les activitats que acompanyaven enguany la celebració del Carnestoltes. I res més per avui. Aquí acabem aquesta edició d'aquest informatiu de TVT. Tornarem en una altra ocasió. A reveure.